part del pressupost municipal d'Esplugues la decidim entre totes i tots. El pressupost participatiu ens dona l'oportunitat d'escollir, de forma directa, en què volem invertir una part dels diners del municipi i avançar cap a una ciutat inclusiva, intel·ligent i sostenible. Enguany, hem volgut concentrar esforços perquè aquesta inversió tingui més impacte. Per això hem incorporat una fase inicial en què totes les persones d'Esplugues de més de 16 anys podran votar l'àmbit en què treballarem. Us proposem quatre grans temes, tots molt importants, i n'haureu d'escollir un. Penseu que totes les propostes d'inversió haurien d'anar encaminades a avançar cap a la transició ecològica? O per vosaltres la prioritat hauria de ser la transformació digital? Penseu que hem de treballar en cohesió territorial i social? O la gran urgència és treballar pel feminisme? Feu sentir la vostra veu. Que no decideixin per vosaltres. Participeu.